L'Atlètic s'ha col·locat segon a la classificació després de guanyar aquest diumenge al Club de Campo per 3-2 a Can Sales. El partit corresponia al de la tercera jornada, però es va haver d'endarrerir per la participació dels agarencs a la ronda 1 de l'Euro Hockey League. L'Atlètic ha fet un partit molt seriós davant els madrilenys abans d'afrontar el derbi contra l'Egara. Els de Roger Pallarols han tingut oportunitats d'avançar-se en el marcador, però ha estat el Club de Campo el primer en marcar. Ha estat en el darrer minut del primer quart quan Joaquín Menini ha aprofitat un refús en un penal córner per fer el 0-1. L'empat no ha arribat fins a 2 minuts abans del descans. Albert Beltrán ha punxat la bola en un penal executat per Marc Sallés i ha establert l'equilibri. L'argentí Leandro Tolini, tot un especialista en el penal, ha avançat de nou al Club de Campo als 3 minuts de la represa. I fins i tot els madrilenys han pogut fer el tercer, però Santi Morera ha tret la pilota de la mateixa línia de gol. A partir d'aquí, l'Atlètic ha estirat línies i ha buscat descaradament la porteria rival. La remuntada ha arribat en l'últim quart. Ignasi Guerrero, avançant-se als defensors madrilenys, ha fet el 2-2. El mateix jugador ha aconseguit el gol de la victòria 2 minuts per al final en un penal córner assajat. Tot el que sigui sumar per l'equip, ja per mi és suficient. Sí que és cert que per la primera setmana per un tema més físic, la segona per rendiment, vaig quedar-me fora de la llista, però bueno, jo no m'haig de reivindicar, els entrenadors ja saben el hockey que tinc, jo confio plenament en ells, ells també confien en mi, com s'ha demostrat avui, i avui tinc la sort que 2 gols m'han acompanyat i han ajudat a la victòria de l'equip. Jo em quedo més amb la sensació d'equip que no pas amb els resultats, perquè avui perfectament haguéssim pogut empatar, però l'equip dia a dia va creixent més. Avui penso que el primer quart ha sigut molt fluix, però a partir del segon quart, que també per marcador ens ha exigit més, l'equip ha reaccionat i m'atreviria a dir que el Club de Campo amb l'equipàs que té ens ha generat molt poc perill, sobretot a la segona part els hem controlat relativament bé i en atac nosaltres ataquem amb molta gent i això ens genera molts penals que hem tingut avui, moltes arribades a l'àrea i ens falta una mica aquesta qualitat dins l'àrea que a poc ja l'entrenem i ja arribarà, però ja et dic, la sensació de l'equip és molt bona. Diumenge, al Pla de Bonaire, primer clàssic amb els dos equips empatats a la classificació.